No us he presentat a vosaltres, però us coneixeu tots, no? El Guillem serà Hamlet. M'esforçaré per fer la vostra voluntat, senyora. O sigui, nosaltres no fem Hamlet, fem Hamlet Arribau. Per què? Som una companyia. La Perla 29 és una companyia que fa Hamlet al cine Arribau. Si ens anem a un lloc que no és res, té la gràcia de començar de zero. Volver a empezar.